He nascut com aquell que viu a la vora del llac i seria lògic que estigués una mica familiaritzat. Al meu poble, que es guanyava el jornal pescant anguiles i llices. Des del temps dels moros, els meus paisans trobaven al seu abast l'espai més propici. Marjals, aiguamolls, l'albufera immediata. L'han aprofitat fins al màxim i prou que es comprèn. Quan en Odessa i Moscou Sonen els canons de bronze, l'arròs que avui va a 9, demà pujarà hasta 11. de València cap avall s'hi pot anar per la carretera dita del Saler, un camí encantador, distret i m'atrevís a recomanar-lo sobretot als que no tinguin molta pressa i viatgen pel gust de viatjar. Blanca, pòlida, sombrissent, bledana, casal d'humils virtuts i honrats amors. La plana de l'Albufera, pura i simple, nivell impàvid, de línia inflexible, abraça l'arrossar i el llac. La carretera toca el llac, l'aigua llepa els fonaments del firme, l'Albufera té contacte amb la mar. Hi ha un embarcador, frèvol, anguniós, de fustes. Trobareu una barca disposada a passejar-vos. I he passat a trenc d'alba, a migdia, a capvespre i de nit, amb lluna i sense, a primavera, estiu, tardor i hivern, en dies de vent i de calma, plovent i amb boira, fins i tot nevant. L'aspecte, lleugerament distint. Apareix la silueta acumulada del Palmar. Era una illa de l'Albufera on vivien unes quantes famílies de pescadors. Avui ha deixat de ser illa. El Palmar, vist des de la carretera, fa una impressió estranya. A l'altra banda de la carretera hi ha un camp de golf. Forma part de les instal·lacions d'un hotel, un parador que l'alboreda ens tapa. El golf sembla plausible. És un to de verd anglosaxó, transplantat, forçat però assimilable. El Perelló ja és de Sueca. Entre el pont i la mar hi ha el pantà, un subsestany d'aigües verdoses i parades, i l'altra part, els carretots, dilatada ambigüetat. Després ve el marín de les Palmeres o les Palmeretes. Per un cantó seguiríem fins a Cullera. Cullera, la seua mica de muntanya i les seues cares mòrbides i ben calculades li donen una fascinació especial. De la muntanyeta dels Sants a Sueca hi ha 4 passes. Encara ens mouen sobre una vitòria damunt de l'Albufera. Això era Albufera. La tardor a l'Albufera resulta bastant afectuosa. El barquer us donarà conversa sobre les coses del llac del poble. El crepuscle anirà accentuant-se. No fa calor, ni fred. La temperatura equilibrada és un altre ingredient. Entre les muntanyes i l'Albufera hi ha molts centenars d'hectàrees fèrtils i treballades, i això ajuda a reflexionar. La lluna, finalment, hi interposa un altre tret de seducció. Una o dues barques de pesca han encès els fanals. Les cases també il·luminen les seues portes, les seues finestres. Un bri de vent s'instaura dins la nit que ja s'eixeix el seu nom. Desembarquem. La vesprada, o la nit, va tancant-se silenciosament. L'Albufera no produeix més que pesca, i no gaire estimada. El peix d'aigua dolça té poc de prestigi. I els llobarrons de l'Albufera o de la Plana es cotitzen d'una manera agraciada. La vida del pescador també té la cantant, el dissabte cap a casa i el dilluns cap al Palmar. El dissabte cap a casa volia dir que els homes del Palmar residien al continent i que el Palmar solament era un lloc d'estada laboral. El Palmar, fins a 1885, era format per barraques, però un incendi en consumí la meitat, i a l'hora de reparar la catàstrofe ja van erigir-se cases fetes amb teules i maons. Encara ara hi ha barraques al Palmar. Els emperadors i els ducs i de tota mena de vanitats humanes van i venen, i avui en són uns i demà són uns altres. Però els pescadors, els manobrers de la barca a l'Albufera sempre eren els mateixos. Per això, ja no és l'Albufera. Camina que no és qüestió de sol.